Ui, m'heu enganxat en plena migdiada. És que és una hora molt dolenta, això. Ui, mare meva. A més, estava somiant que la selecció espanyola guanyava el Mundial de Futbol. Un soni molt estrany. Benvinguts i benvingudes al Càmping qui pugui, al programa perfecte per fer la migdiada aquí a la TDCAM. Sí, després de veure les imatges de Madrid ple de gent rebent el bus dels campions del món, felicitats a la Roja, tanta gent pel carrer m'ha fet pensar com és que hi ha tant d'atur allà a Madrid? Com és que hi ha tanta gent parada? Com és que hi ha tanta generació nini? Què passa, no hi ha gent treballant? O han demanat festa als seus jefes? Curiós. Sobretot el bus dels campions. I parlant del bus, us volem dedicar el nostre programa al programa El Bus, aquell reality show horrorós que la seva primera parada, que curiós, va ser la província de Tarragona. Va fracassar estrepitosament aquell programa on un fotimer de persones vivien totes dins d'un bus. Em feia una pudor. Benvinguts al Càmping qui pugui! Ma quanto è bello andare in giro con le ali sotto i piedi. Sei una Vespa special che ti toglie i problemi. Ma quanto è bello andare in giro per i colli bolognesi. Sei una Vespa special che ti toglie i problemi. Fuori città. En el nostre Càmping qui pugui d'avui volíem parlar de presentadors de televisió i músics i teníem dues opcions, portar el Parada i el pianista del Parada, però estan barallats, ja ho saben, que no es porten bé, que si em deus diners, i l'altra opció que teníem, i era la més fàcil, és portar a l'Edu Serres i a l'Albert Grima, als quals saludem. Bona tarda a tots dos. Bona tarda. Què tal? Són cares noves, però molt aviat seran cares molt conegudes perquè l'Edu serà el presentador de 25 nusos i l'Albert és el músic que ha posat música en aquest fantàstic programa que podran veure a TDCAM. Un programa que parlarà de què, Edu? Pues, bàsicament de vela, i volem donar a conèixer la vela com algun esport assequible a tothom, fàcil, i que tothom sigui capaç a la vida d'entendre com funciona un vaixell i s'animi a provar-los. Com et va embolicar perquè posessis la música, tu? Pues no res, va ser una nit que l'Edu portava una temporadeta fora, feia de temps que no es veiem, i vam coincidir pel Facebook on ens vam trucar i jo també tornava d'un viatge. Vam fer unes copes una nit i em va explicar que tenia un projecte nou, que faria presentador i tal, i no res. I ràpidament va liar i em va dir hòstia, i podries ficar aquí alguna melodia, algunes lletres o fer alguna de música pel programa? I jo li vaig dir que cap problema, que era una idea molt maca i em va enganyar. Els músics i els presentadors de tele, això de la nit, ens tira, No massa. Lo just, com a tothom, però... Com és que vau escollir aquest nom de 25 nusos pel programa? Bueno, és una mica joc de paraules perquè els nusos, en termes mariners, és la velocitat que agafa el vent o que agafa el vaixell, i també, com expliquem a fer nusos mariners, era una miqueta el joc. Per què 25? Pues que teníem intenció d'arribar a explicar 25 nusos amb la duració dels 10 programes, i és el màxim de velocitat del vent amb el que et deixen sortir a navegar en una competició. Llavors, aquí una miqueta el joc. Jo vaig intentar que fossin 35, però no, vam dir que no. 35 per què? Perquè jo no tinc ni idea de tot el tema aquest de l'Edu, de vela, patir català i tot aquest món, i quan me va demanar, me va dir el nombre del programa, i vaig pensar... Jo portava una copa menys que ell. Vaig entendre 35 nusos i la cançó es diu 35 nusos. La cançó és 35 nusos i el programa 25. Després vam explicar que era completament impossible, però... Sí, va ser un fallo. Bé, però la cançó del programa... La cançó és preciosa. Quan la sentiu, l'Alberto la va clavar. És una cançó que et transmet ganes de navegar, d'estiu, de disfrutar de la vida. És una molt bona cançó. També és una cosa que vols transmetre tu a través del programa,
l'alegria de navegar. Seran classes teòriques? Hi haurà una miqueta de pràctica? Hi ha una mica de tot, en cada capítol expliquem una miqueta tipus de vaixell, agafem un vaixell i l'expliquem, per què serveix, perquè la gent tampoc s'equivoqui a l'hora de triar. Diu, mira, doncs jo vull navegar, quin vaixell puc triar? Doncs expliquem una miqueta la gamma que hi ha actualment de vaixells, perquè puguin agafar un que s'adeqüi a les seves necessitats. Hi ha classes teòriques, però molt didàctiques, és un nivell bàsic, perquè la gent entengui els conceptes, la terminologia i com funciona. I expliquem això, una miqueta de nusos, i es veu a persones d'aquí del Club Nàutic Cambrils, que estem molt agraïts, que ens ha donat l'oportunitat de gravar els capítols allí, i es veuen els alumnes d'aquest estiu allí navegant. D'aquí a la fama, Edu. Bueno, farem el possible, no? El projecte és engrescador, ho fem amb moltes ganes, portem temps treballant amb això perquè surti bé i ja et dic, la meva visió és ajudar a que la gent navegui i que millor que fer-ho per la televisió, no? A mi em paren pel carrer, pensava que em demanarien autògrafs, però m'estan forçant multes, M'acostumaré. T'acostumaràs. La meva nòvia no sé, però jo m'acostumaré. I escolta, i tu, Alberto, la música, què t'inspira la Mar per compondre les teves cançons? Sí, de fet, tinc un parell de cançons que tenen a veure molt amb el món de la mar. És com un... Té molt de joc, hi ha moltes metàfores que et poden ajudar a escriure lletres i normalment com més tristes o més melancòliques, però en aquest cas vaig intentar donar-li un toc de simpatia a la cançó, més fresqueta, així que tingués una miqueta d'estiu i de platja, com diu l'Edu, però sí, és un bon tema per escriure. Les havaneres són tristones, sempre molt repetitives... No he tocat aquest pal encara. Tu ja tires directament cap a la, podríem dir, cançó mediterrània, no? Sí, més cançó mediterrània que havanera, però bé. 25 nusos que el podrem veure aquesta mateixa setmana, ja comença aquí a Televisió de Cambrils, 10 programes, amb l'ajuda del Club Nàutic. Com us ha ajudat el Club Nàutic? Amb tot el tema logístic, se'ls va presentar el projecte des del primer moment, des d'allà, tant el Tete, que és el director esportiu, com el Fabián, que és el gerent, encantats de la idea. Ells volen transmetre des del club que estan oberts a tothom, que Cambrils pot anar i tothom que vulgui pot anar a navegar, que la vela és apta per a qualsevol tipus de públic, i al programa els va encantar la idea i ens han donat tot tipus de pneumàtiques, aules, vaixells, qualsevol facilitat, i és d'agrair. I l'equip humà de TDCam, com ha anat la gravació? Genial, perquè també jo tenia dubtes a l'hora de presentar el projecte, perquè jo estava engrescat, però no sabia si tindria sortida, i va ser arribar aquí, presentar-lo, i des del primer moment molt animats, i molt bé, molt content, i ens han tractat la mar de bé, i molt professionals. Molt bé, s'ha de dir. No, s'ha de dir, si ho sou s'ha de dir. A partir d'aquest dijous us podrem veure després de l'informatiu de la TDCam, després sortirà un servidor que hi farem, però a més s'us podrà veure a través de Comunicàlia. Com ha sorgit això? També un cop ja vam decidir de fer el projecte aquí, a TDCam, se'ls va enviar a Comunicàlia, els va agradar molt la idea, buscaven un programa també d'estiu, divertit i dinàmic, i ens van dir que endavant, que ens el feien i sortirà a Catalunya i Balears, o sigui, encantat. Fantàstic, tu ens donareu audiència, que després anirem nosaltres. I Alberto, tu ja estàs preparant disc? M'han dit que estàs preparant alguna coseta. Sí, tinc un projecte, sí. Ara, en principi, aquest dissabte comencem a fer els assajos ja del que seran les gravacions després, i he liat també a una sèrie de músics de tot el territori català i que m'estan ajudant, i farem un disc. Jo crec que a finals de l'estiu així ja estarà gravat i podríem fer una mica de... Has de venir a presentar-lo aquí. Jo encantat, jo el que faci falta. Has de venir aquí al Camping Qui Pugui a presentar aquest treball, que és el teu primer disc? Sí, en solitari sí, amb aquest nou projecte en solitari és el primer que faré d'estudi i és el primer disc. Li has ensenyat a tocar la guitarra, a l'Edu? Encara no, l'he vist cantant amb el SingStar i a punt de maneres, però millor la guitarra. Podem fer un intercanvi de classes. El SingStar és la vergonya més gran que hi ha. Però tothom acaba cantant i tothom... Ell el primer va dir que no sabia cuidar la veu i després ens va guanyar tots. I tu li has ensenyat amb ell a fer... Sí, ho hem intentat, hem sortit unes quantes vegades, però li agrada més passejar que aprendre, li hem de ficar una miqueta més de... M'agrada que em portin. Sí. Però de moment disfruta del vaixell
vaixell, que és l'important. El catamarà o alguna coseta. Què és el més fàcil de portar? Tot, perquè la vela en si és per mi tot, però hem d'ensenyar a la gent que la vela és fàcil i que tot vaixell té les seves cosetes, però que el rerefons és el mateix per tots, és comú. També dones classes de windsurf? Sí, des de windsurf, pati català, catamarà, raquero, láser pico, láser bahia... Ho veurem tot, veurem tots els tipus de vaixell i veureu que la base és la mateixa. Té el mateix fons i cada vaixell té les seves peculiaritats, però... El vent és un element que si no bufa... Si no bufa malament, si no tenim vent és més difícil navegar sense vent que amb molt de vent, però es pot fer, es pot fer. I les muses, Alberto? Si no venen les muses no hi ha música? Bueno, les muses són molt importants i han d'estar. Has de tindre una musa o alguna que... Perquè, no sé, és com... Normalment estàs bloquejat i quan ve la musa és quan comences a escriure, a treballar i a fer... O sigui que aquestes visites s'agraeixen de tindre-les. A partir d'aquest dijous, recordin, aquí a la TDCAM podran veure l'Edu explicant com funcionen els vaixells, com gaudir de la mar i sentiran de fons la música que ens porta l'Alberto. A tots dos, moltíssimes gràcies per haver vingut. Una pregunta, teniu algun tipus de mania? Tu alguna mania amb la mar o tu alguna mania amb la música? Jo com a músic tinc algun ritual abans dels concerts que el faig i que si no el faig no estic tranquil i no comença a ver el bolo. I tu tens alguna? Jo ni una. Jo el que sigui fer un vaixell i navegar, quan abans millor, res de rituals ni perdre temps. Agafar el vaixell i navegar. Recordin, a partir d'aquest dijous a la TDCAM preguntàvem això de les manies perquè la nostra companya, l'Elisabet Pereira, ha sortit al carrer un altre cop, ja hi viu allà, passa tota la nit donant tombs de bar en bar i ha preguntat als cambrilencs, cambrilenques i gent dels voltants quines són les seves manies particulars. Amb l'enquesta de l'Elisabet els deixem ara mateix. Fuori città. Toni, avui volem saber si la gent és maniàtica o no és maniàtica. Aquelles coses que no poden suportar, que no poden deixar de fer i que els altres troben que són una tonteria, però que per ells és molt important, és vital. Anem a veure quines manies té la gent. Pues una de les manies que m'acostuma a passar a vegades, jo per exemple que estic treballant aquí, en una botiga normal i corrent, cobres uns productes, i la gent em ve, acostumen a ser persones grans, podríem dir, que et compren 2 productes o 3, però et paguen amb un bitllet de 50. És a dir, que la cosa puja a 2 euros o 3 i me pagues un bitllet de 50. Si això ho fa una persona o dues, vale, però si t'ho porten fent 15 persones, hi ha un moment que... Et quedes sense canvi. Zero canvi, i comences a agafar una mica mala llet, ja no és la teva manera de ser, sinó que la següent persona que et ve amb els 3 euros i t'ho paga tot just, ja la tractes d'una altra manera. Per les 20 que t'han vingut abans amb el bitllet de 50. És una tonteria, saps? Però hi ha algunes que et venen hasta amb el bitllet de 100 per comprar-te un parell de fuets, que li dius ja directament no. O sigui, més que una mania és que tens mania a la gent que paga amb tanta quantitat. Tengo una que cuando salgo a mi casa, no siempre salgo con la pierna derecha. Tengo manía. Y también no me gusta usar las ropas 2 veces al día. O sigui, que al matí te'n poses una i a la tarda una altra? Sí, Ostres. I sempre conjuntat. sí, siempre conjunto si puede ser. Y también me gusta siempre también que mis zapatillas, cuando lo uso, no me gusta usarlo otra vez, I què has de fer? cambiar. Mare meva. No sé si és una mania, però em fa molta ràbia quan estic treballant i entra la gent i ni saluden ni res. Llavors ja Cara i creu. tindran un mal servei segur. Que estoy cansada del marido. ¿Le tienes manía al marido? Hoy cuando te vea por la tele. No porque no lo vemos en casa. Aquí hem trobat una senyora que no té manies. Com és que no té manies, vostè? Pues porque no las tengo. Nada, nada. No. Manías ni en la cocina, ni cuando sale de casa, ni cuando va de viaje, nada. No, ninguna en concreto. Vaya, pues nada, aprendamos de ella. No masses, però algunes sempre n'hi ha algunes, sí. Quina? Per exemple, quan actuo, quan fem teatre, tinc una mania que és que mai menjo abans de representar, de sortir a fer una obra, mai menjo. Sempre menjo després d'haver representat. Per què? No sé, perquè em sembla que així estic més... Ligero. Més ligero, exacte. Suposo que és per això, sí. La joventut també té manies. A veure, aquest noi quina mania té? Jo quan faig els deures o escric alguna cosa necessito un boli de tinta bona, perquè si no, no m'agrada escriure. Ah,
Així et surten millor els deures, que sí? Treus bones notes? Sí, alguna vegada un insuficient, però tot va cap a dalt de notables. Perfecte, això segur que és gràcies al boli. No, no es pel boli. Sí, me gusta. Echarle poner las gafas para saber. No pots sortir mai sense ulleres al carrer? No. Bueno, pues ja hem trobat una mania. Una manía, me gusta hacer mucho el payaso. No sé por qué, pero me gusta bastante. Eso es manía. Eso es una manía. Hay gente que no lo entiende. Hay gente que no le gusta que haga el tonto, ¿sabes? Yo me siento feliz haciendo el tonto, como dice la gente, pero no sé. No es una manía, yo creo, pero bueno. ¿Y alguna otra manía? ¿Otra manía? Pues no sé. Me gusta mucho jugar a la Play, eso es otra manía, yo creo también, ¿no? Sí, puede ser obsesión y todo. Me gusta también el batido de fresa, eso también es una manía, ¿sabes? Lo primero que hago salir a trabajar es tomarme un batido de fresa. ¡Hala! Mira, eso es otra manía. Pues hala, vamos sumando manías. Yo quiero que me digas una manía de ella, que tú no soportes. Que no soporte, uy, cuando ve la casa un poquillo así rara. Desordenada. Sí, se pone un poquillo nerviosa. Y a ver, manía de él que tú no soportes. Que escupa. Que escupa bastante. Y que me deje el rollo del papel higiénico cuando se ha acabado. Ah, qué listo, ¿no? Para que lo cambies tú. Sí. Y a ver, ¿y una manía tuya? Yo soy bastante maniática. Confiésanos una. El baño que, por ejemplo, haya ido a mear y hay alguna gotita, ya me pongo muy mal, muy mal. O el cristal del baño. El espejo, fatal. Si hay gotitas, fatal. Y a ver, tú, una manía. ¿Otra manía de ella? No, tuya. Mía, una manía mía. Yo no tengo manía. Ah, no tiene manías. Yo con la ropa nada más cuando me voy a vestir. ¿Qué pasa con la ropa? Uy, que si no me queda bien ya no... Ja no te la pones. Venga, ja no me la pongo, la tiro. Doncs jo a casa sempre vaig apagant tots els llums. Tots els que estan encesos jo vaig darrere apagant sempre els llums. I si necessites veure alguna cosa, el tornes a encendre. Encendre, exacte. Perquè que a casa teva es deixen els llums encesos. No sempre, però a vegades. Són amics de fexa. Quasi. Ai, aquests amics de fexa. Toni, hem conegut algunes manies de la gent. Si vols te confesso la meva. Bueno, una de les moltes que tinc, perquè en tinc moltes. No puc tenir cèntims al compte corrent, al compte bancari. Quan cobro, quan me passen un rebut o quan tal, he d'anar a treure els cèntims i deixar sempre números rodons. Mira, és una mania. Els nostres convidats ens han deixat el sofà lliure, ja ho veieu. Aquí m'agradaria que sentés al meu costat la Carme Serra, però ella ha decidit sortir i anar a les llibreries de Cambrils. Anem a veure el fantàstic reportatge, les novetats literàries que ens ha portat la Carme Serra, que ha visitat la llibreria Galatea, d'aquí, de Cambrils. En el nostre Camping qui pugui, la Carme Serra. Hola, molt bona tarda. Doncs avui hem decidit que durant aquesta estoneta aniríem de llibres. Tenim a la Natàlia. La Natàlia és una gran llegidora, lectora, experta en llibres, que està al dia de tot el que surt i de tot el que es cou dins el món de la literatura. Natàlia, hola, bona tarda. Bona tarda a tots, què tal? Bé, m'ha fet gràcia veure una altra vegada el Libro Gordo de Petete. Molt bé, aquest és un dels llibres, com dèiem, infantils, però la veritat és que suposo que a l'estiu de lectors n'hi deu haver de totes les edats. Sí, a l'estiu és el moment que tots tornen a tindre temps. Els grans, els petits, els jovens, i esta és una època molt interessant a les llibreries perquè hi ha de tot. Hi ha de tot i per totes les edats. Tot i la crisi encara es llegeix? Sí, tant. Sí. Jo crec que la gent té consciència de que comprar un llibre no és llençar el diner mai, ni per un nen ni per una persona gran. Un llibre sempre és una inversió. Bé, és millor que pagar un cubata o un paquet de tabac. Sí, és veritat. Bé, el que farem serà donar un tomet pel món dels llibres, perquè volem saber, doncs, això, què es ven i què compren la gent. Què et sembla, Natàlia? Molt bé. Vinga, per on comencem? Pels més grans, pels més petits? Enguany un dels llibres més venuts, sens dubte, és aquest de l'Eduard Ponset. Sí, ha sigut l'any Ponset. Amb aquest últim, El viaje al poder de la mente, se n'han venut un munt i crec que és un dels autors també que més va vendre a Sant Jordi i continua estant a la llista, continua estant en pila. Tu ho entens, aquest èxit? Sí que ho entenc. A més, penso que és una persona molt accessible, molt intel·ligent i que es fa entendre molt bé. Sí, jo crec que és un llibre que és un regal ideal, a més, perquè sempre aprens alguna cosa d'ell. I no es fa massa... Exactament, no és un llibre espès, és un llibre de divulgació i que està al nivell de molta gent i no... Penso que està molt bé, l'Eduard. Sí, aquest ha sigut el llibre per excel·lent. És client il·lustre d'aquí de Cambrils i visita aquesta llibreria i visita aquests carrers molt sovint, perquè el seu germà viu a Salou.
Doncs a veure si un dia ens el portes a la tele, no, Eduard? Em faria molta il·lusió conèixer l'Eduard Punset. Jo no li he llegit res, la veritat, me declaro culpable. Però bé, aquest és, com dèiem, un dels llibres més venuts, però n'hi ha més perquè, bueno, hi ha els típics, també suposo que hi ha molta gent que prefereix la novel·la. Sí, el Federico Mocchia, per exemple, està venent moltíssim, així en novel·la romàntica, que aquest és l'últim, el Perdona, però quiero casarme contigo. I després, bueno, pues Stephen King, hi ha com uns típics autors que sempre que funcionen més o menys i que a l'estiu pues, sempre tenen la seva part, no? I després ja el que hi ha o el que jo intento moure molt és la recomanació personal del llibreter, que sempre són pues, textos una mica més seleccionats o que busques més el perfil del client, no? Bueno, jo volia preguntar una miqueta sobre tot aquest munt de llibres que tens aquí, perquè clar, els llibres més venuts, els dels autors ja reconeguts, aquests sempre es venen, però llavors com els recomanes un llibre, per exemple, que no és d'un autor tan conegut? Bueno, això sempre és un risc que és el que fa la feina del llibreter més atractiva, no? Perquè és veure una mica el client amb qui estàs parlant i amb 4 preguntes treure una mica què és el que li pot agradar o per on li pots encertar, no? I això a mi m'encanta. I bueno, sempre hi ha també uns preferits del llibreter, que és el que intentes pues, que la gent s'ho passi tan bé com t'ho has passat tu llegint-los, no? I jo sempre tinc uns quants i són els que normalment recomano. Quin promig portes de llibres tu a la setmana? De llegits o recomanats o d'encerts amb els clients? Llegits a la setmana, hi ha setmanes que llegeixo 6 i hi ha setmanes que menys, 2 o 3, no sé. Depèn del gruix del llibre. Depèn del llibre o de les ganes, també hi ha ratos que no tinc ganes de llegir, jo també em canso. Bé, jo comprenc que jo sóc un extrem. Bé, seguim parlant de llibres i de recomanacions i de novetats. Per exemple, tenim aquí, si s'acosteu amb la càmera ho veureu una miqueta. Tenim un escriptor català, que serà l'estrella, que és el Jordi Puntí, que ha sigut... A més, estava sent un dels més venuts. I llibreter, a més, i bueno, el llibre, la veritat, és que està molt bé. La novel·la és un personatge que té 4 fills per Europa, tots es diuen igual, Cristòfol, a diverses dones, perquè és camioner i ronda per Europa, i bueno, la novel·la és molt entretinguda, fa un repàs històric d'una època molt concreta en què aquí a Espanya estàvem d'una manera i a la resta d'Europa d'una altra, no? I és una novel·la interessantíssima. A nosaltres ens ha agradat molt i bueno, estem molt contents amb el premi que hem donat aquest any. Per cert, com s'està venent l'últim del John Irving? John Irving... John Irving té uns fans incondicionals, que són els que tenen la primera setmana i que la setmana abans ja saben que ha de sortir, i després és com els clàssics, es va mantenint. John Irving sempre està a la llibreria, no és d'aquells que marxen a la setmana perquè no hi ha manera, però sí, els seus fans són de la primera setmana, que són tipologies també que estaria divertit de fer, i aquest és dels que els fans els tens allà la setmana abans. Ja surt, no?, un John Irving, que són molt divertits també. O sigui, llibres de tota mena, i clàssics també en deuen sortir a l'estiu. Sí, clàssics surten, i clàssics és també la part que juga el llibreter, no?, de si coneixes, si has llegit, de poder, segons quin client, descobrir-li de sobte que no tot és gran pila, sinó que hi ha molta cosa en un altre format i que està publicada de fa molt de temps i que li encertarà de la mateixa manera. Els clàssics és el gran món que hem de tornar a descobrir, jo penso. Una pregunta. Fins i tot pels joves. Una pregunta, Natàlia. La gent es deixa aconsellar encara? Sí. I jo tinc clients que venen i volen parlar amb mi i s'esperen i no, és que vull que em recomanis tu perquè sempre me l'encerta. Sí, això és molt gratificant. Sí que li agrada a la gent, que els hi expliquis. I a vegades estàs explicant amb alguna persona i hi ha 2 darrere que els veus que estan parant orella i que després agafen els mateixos llibres, i això és molt maco, no?, perquè volen saber, no? La gent a vegades entra si no saps, surten 40.000 novetats cada mes i arribes a la llibreria i estàs una mica perduda, però pares orella, tal, i està molt bé. O parles una mica amb el llibreter i de seguida t'orienta on pots trobar... Clar, perquè si no... Jo penso que el que podríem fer, si us sembla bé, és anar-ho pel món dels llibres, com dèiem abans, a veure què ens diuen la gent, a veure què prefereixen la gent per la seva lectura, d'estiu, de platja. ¿Anem? Hola. ¿Usted está de vacaciones aquí en Cambril? Sí, sí. Pasando unos días. Y supongo que lo veo así ya un poquito morenito de playa. Sí, ya llevo una semana aquí. Supongo que está... Buen tiempo por todo lo que ha pasado. Veo que está buscando lectura de playa. Sí. De playa no, yo soy una persona que lee mucho y entonces busco la misma lectura en verano que en invierno. ¿Qué le gusta leer? Bueno, pues en este momento estoy mirando algún libro, quería mirar algún libro de ensayo y también quiero ver algún libro de novela un poco más clásica, un poco más... no bestseller, puramente dicho. Estoy mirando una obra de
creo que es de 1930, más o menos debe ser esta obra, que la había buscado antes alguna vez, no la había encontrado y la he visto aquí. Y la verdad es que he visto aquí pone recomendado y voy a leer porque está Sí, es que la Natalia recomendado, ¿no? cuando te encuentra un libro que le gusta, lo recomienda. ¿Y el último que se ha leído? El último que me he leído, me estoy terminando este. 3 maneras de volcar un barco. Este. Sí. ¿Y qué? Recomiéndanos este libro. Bueno, pues este es un libro muy, muy divertido. Lo ha escrito Chris Stewart. Chris Stewart era el batería de Genesis. Entonces, después de eso, bueno, tiene una vida azarosa. El hombre se dedica a esquilar ovejas, luego acaba viviendo en la Alpujarra. Ha escrito un libro muy famoso que es Entre Limones. Y como ya había leído Entre Limones y me gustó mucho, pues me he leído este que es mucho mejor, más divertido. Esto para los fans de los 70. Yo creo que si te quieres reír bastante, este libro és dels més divertidos que he leído en els últimos años. Bueno, com ja sabeu, hi ha lectors de totes les edats, per tant, doncs, és important preguntar a un noi jove, te preocupes. Diu que no parla català i l'entén, però nosaltres li traduïm ràpid. Pues nada, que estás de vacaciones, supongo. Sí, unos días aquí. ¿Cómo te llamas? Santi Recalde. Y a mí me han dicho que te gusta mucho leer. Sí, mucho. ¿Cómo es que te gusta tanto leer? No sé, es que cojo un libro y de repente pues me engancho y me lo leo muy rápido. Pero no será porque en casa leen mucho. También. ¿Y ves mucho cómo leen en casa? Sí, de mi padre, que lee mucho. Claro, y entonces eso se pega. Sí. Bueno, cuéntame qué libro te ha gustado más. Es uno de Septimus Heap, uno que me lo acabé hace unos 2 días, que es como de aventuras y magia, muy emocionante. ¿Tú en la playa no lees? Sí. ¿También lees en la playa? Sí, también. Pero debes estar más en el agua que leyendo, ¿no? Sí, pero de todas formas leo mucho. Bueno, ¿y cuál has escogido? A ver. Uno de Carlos Ruiz Zafón, Las luces de septiembre, que me he leído otro que está por ahí, que creo que es el anterior y me gustó. Hombre, pues Carlos Ruiz Zafón es un importante, ¿no? Sí. ¿Te gusta? Sí. Bastante. ¿Qué es lo que más te gusta de los libros? ¿La aventura? ¿La novela un poco negra? ¿Qué más te gusta? Aventura y misterio. Aventura y misterio, com tiene que ser, no? Sí. Molt bé, gràcies, Bueno, la Natàlia ens recomanarà uns quants llibres. A mi m'ho ha deixat un, és que mira que té morro la cosa. Una de la Sue Kaufman, no? Sí, Diario de una ama de casa desquiciada. Bueno, una mica ama de casa sí, però desquiciada, no. Que és una novel·la molt entretinguda, és una novel·la dels anys 40 i el personatge femení, pues, ja us podeu imaginar, tot el que explica i amb el to d'humor, és una novel·la clàssica divertidíssima. Jo l'estic recomanant i em venen a donar les gràcies perquè és una novel·la molt xula. Sí, sí. Però ens en portes 2 més. Sí, us en porto 2 més. Us en porto un llibre que és molt antic i feia molt de temps que no estava editat aquí i que a mi me sembla una de les històries més maques que s'han pogut publicar. Es diu Zoo, les cartes de no amor. I bueno, el Víctor Shklovsky es va enamorar d'una dona. Aquesta dona li va dir: sisplau, no em parlis d'amor perquè no t'estimaré mai, m'agrades molt però no t'estimaré mai, me pots escriure sempre que vulguis però no m'escriguis mai una carta d'amor. Llavors són totes les cartes que li va escriure i mai podia parlar ni dir la paraula amor ni parlar-li l'amor amb ella, no? I són realment meravelloses. És un llibre increïble. I m'ha semblat brillant la iniciativa de tornar a editar aquest llibre que ja estava introbable, no? I un altre és un llibre molt original que es diu Criptozoologia, Cazadores de monstruos, i que és de l'editorial Melusina i que fa un repàs sobre... És molt fric aquest llibre, sobre tot tipus d'animals abissals, potser inventats o potser fantàstics. És com un... Fa com un recull d'animals que potser existeixen, potser no, sobre de la història, també, de llegendes, de fer una recopilació d'animals estranyíssims. Es diu Criptozoologia i me sembla també molt original. No és novel·la, és així per... no sé, és una curiositat, un llibre de curiositats. Molt bé, doncs gràcies, Natàlia, però el que farem ara serà anar donant un tomet per aquí a veure què trobem que la Natàlia em recomani un llibre. Per tant, doncs, gràcies i fins la setmana vinent. Adéu-siau.
molt i molt interessants les recomanacions literàries que ens ha portat la nostra companya, la Carme Serra, en aquest estiu tan calorós, doncs a una miqueta de lectures refrescants per passar aquesta calor. I ja ho saben, Camping qui pugui tornarà demà aquí a la TDCamp. Un servidor continua amb la seva migdiada. Apa, Leonardo, digues adeu.